Bueno, això és un projecte que va néixer amb l'amistat amb l'Edu Reynoso, que és el nutricionista de l'Associació de Diabetes, jo com a Sanca, que és un projecte que sempre hem volgut fer conjuntament, i que millor unir esport i nutrició saludable. No? El projecte sorgeix d'una idea d'alimentació saludable i prevenció de malalties cròniques. Llavors s'ha fet ara mateix com una prova pilot a l'escola andorrana de secundària amb nens de primer de l'ESO i els hem explicat una mica què és l'alimentació saludable lligat una mica amb l'esport. És una educació nutricional que s'ha de fer des de ben jovenets i a més hem escollit aquest curs, el primer de l'ESO, perquè ens hem adonat compte que és quan ells mateixos escullen el que volen berenar, perquè ells mateixos ho compren. I clar, el que trien és important. Llavors hem pensat que és un moment adient per explicar-li què és bo i què no és bo, què és més saludable per ells, i ho hem unit a l'esport. I evidentment davant d'aquesta proposta no podíem fer una altra cosa que prestar-nos a col·laborar i a partir d'aquí el poder disposar del camp en una jornada com la d'avui, amb la sort que hem tingut, amb el dia que fa, i organitzar el torneig dels 4 cursos de primer de l'ESO de l'Escola Andorrana de Segona Ensenyança de Santa Coloma. Ho estic passant molt bé perquè aquí estem fent un torneig de futbol, que a més el futbol a quasi tots els nens els agrada, i a més és per combatir el càncer, per fer la prevenció del càncer i de la diabetis.